La mort de Lluís Borrassà pràcticament coincideix amb l'inici de l'activitat artística de Bernat Martorell, el qual des del seu taller de Barcelona introduirà les novetats estilístiques de la segona etapa de l'art gòtic internacional. La presència d'artistes florentins a la ciutat de Barcelona, així com la forta influència que van exercir el pintor Van Eyck i la pintura flamenca en l'època final de la seva producció artística, permet relacionar el seu estil amb l'art gòtic internacional de la seva època. Aquestes taules amb escenes de la vida de Santa Eulàlia, així com la paradela amb escenes de la vida de Sant Joan Baptista, van entrar al museu l'any 1936, provinents de la Catedral de Vic. D'acord amb l'estil, Martorell les degué elaborar pràcticament en la mateixa època en què va realitzar el famós retaule de Sant Jordi de la capella del Palau de la Generalitat, que és considerada com la seva obra mestra i actualment es conserva en part al Museu del Louvre de París i en part a l'Art Institute de Chicago. Les escenes representades són la de Santa Eulàlia a la Culi davant del prefecte Dacià. Aquesta és exposada a les galeries d'estudi atès el seu estat fragmentari, la flagel·lació de la santa i la mort de la santa a la creu amb la neu que cau i cobreix el seu cos. A la paradela, dedicada a Sant Joan Baptista, hi ha escenes de Sant Joan al desert, fragment, del baptisme de Crist al riu Jordà, de la predicació del Baptista i de la seva decapitació.